Molt bona nit. Benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Avui hem d'anar per feina perquè tenim que parlar i repassar moltíssimes coses. Hem de parlar de futbol, també d'hoquei, de waterpolo. I ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. Avui sí que ens acompanya el Joan, estàs ja recuperat. Recuperadíssim. Has anat a reactivar't. On fire, on fire. Has anat a reactivar't. Evidentment que hem d'anar a reactivar't, si no... Vés-te preparant una pregunta, perquè la setmana passada vam començar un sorteig d'un massatge. Tenim ja guanyador, en aquest cas guanyadora, després ho direm. Però hem de formular una altra. Vés-te preparant una pregunta, la setmana passada la feia l'Àngel, aquesta setmana la faràs tu. Àngel, la setmana passada feies una pregunta, era? Quantes Copes d'Europa de hockey sala havia guanyat l'Atlètic? I a més donava pistes, deia una, dues o tres. Tenim guanyadora, després ho direm. Atents també a la pregunta que després farà el Joan per guanyar aquest massatge gratuït al centre reactivat del Vapor Gran. Anem a entrar en matèria, anem a començar. Comencem parlant de futbol, repassem la tercera divisió, important victòria del Terrassa a domicili, l'únic equip que ha guanyat a domicili aquesta jornada. El conjunt de Miquel Carrió, que continua a 6 punts d'aquesta zona de promoció de descens, sembla que ara és un dels objectius, almenys aquesta il·lusió. Alerta, però, amb el proper partit. Rep a casa el Manlleu, després en parlarem. Anem a repassar com està la tercera divisió amb aquests resultats. Són aquests: Manlleu 1, Sant Boià 0, Castelldefels 1, Vilafranca 0, Palamós 2, Figueres 0, Balaguer 1, Cornellà 1, Vic 1, Gavà 0, Olot 1, Muntanyesa 0, Poble Mafumet 0, Gramenet 0, Europa 2, Júpiter 1 i Rapitenca 1, Rubí 0, i aquest Vilassar de Mar 0, Terrassa 2. La classificació, líder l'Olot, l'Olot amb 56, segon i tercer és el Cornellà i Europa amb 51 punts, quart el Manlleu amb 39 punts. El Terrassa és vuitè amb aquests 33 punts, a 6 d'aquest quart classificat. És el proper rival del Terrassa diumenge a l'Estadi Olímpic. Terrassa-Manlleu, partidars a l'Olímpic. Si el Terrassa guanya el Manlleu, pot retallar aquests 3 punts el que ara mateix és quart classificat. Tot i així, encara hi ha 4 equips que separen Manlleu i Terrassa. A la part baixa, Palamós amb 22, els mateixos que el penúltim, que és el Vilafranca, i el Cué, una setmana més, el Balaguer, amb 19 punts. Hem de parlar d'aquest 0-2, gols que van arribar després que el conjunt local arribés també un penal. Àngel. Sí, sembla que en aquest sentit el Terrassa està de sort, perquè en les dues darreres jornades, amb el 0-0, li han xiulat un penal en contra i tots dos, els llançadors, no han estat encertats perquè l'han llançat fora de la porteria. O sigui que és difícil a vegades també llançar un penal fora dels tres pals, no? A vegades el porter està encertat, però no, en aquesta ocasió també el delanter del conjunt del Vilassar també el va llançar fora. Jo no sé si és que Miguel Ángel, que, declaracions a la ràdio també, o sigui, ho deixava Ángel, molt clar, eh? No? Que havia posat nerviós a Molina, perquè li va dir de tot abans. Jo no sé si nerviós o no, però... A més, havien coincidit, vull dir, havien sigut companys també. El cas és que arrel d'aquest penal injust, perquè la veritat és que quan veiem les imatges suposo que podrem analitzar una mica més profundament si va ser o no va ser, però a mi en directe em va donar aquesta sensació, fins i tot totes les cròniques apunten que no va haver-hi cap penal. I arrel d'aquesta jugada, el Terrassa, que estava jugant ja força bé i que va tindre alguna oportunitat... El millor partit fora de casa de la temporada? Jo diria que juntament, i coincideixo amb les declaracions de Miqui Carrillo, juntament amb el partit a Manlleu, que no es va poder guanyar, però jo diria que sí. Jo diria que ahir va ser un Terrassa des del minut 1 fins al minut 90. O sigui, va ser un partit on el Terrassa va estar molt ficat dins del partit, i una de les dades que sí m'agradaria ressaltar és mantindre la porteria a 0. És la quarta setmana consecutiva. Sí, això és molt important perquè diu molt de la fermesa defensiva, que és una part feble que es comenta de l'equip. Dona la sensació que està en un bon moment i si a més ahir vam trobar un col·legiador com Jordi Roca, millor que millor. Se senten més els aficionats del Terrassa que no pas de la Vilassar. És que eren els únics que feien soroll ahir. Joan, anem comentant una mica el partit, també, Àngel. Primeres aproximacions al Terrassa... La més clara, sí, és Joan Roig. Sí, sí.
pràcticament la va tindre, i repeteixo, des del primer minut va dominar, o sigui que el Terrassa va tindre controlat el partit en tot moment. Hem vist aquesta primera ocasió de Joan Roig al quart d'hora. Aquí veurem la jugada del penal. Aquí treu el Raúl Barrientos, no sé què és el mateix davanter que busca al peu del jugador. Però és un escàndol, eh? Sí, sí, és que Barrientos treu la pilota clarament, el davanter va buscar la cama, però bueno, és que realment no, ningú va veure aquest penal. I aquí quan Molina l'envia fora. Molina l'envia fora. Però l'ha tirat molt malament, Molina. Minut 25. Sí, sí. Havia enganyat a Miguel Ángel, però l'ha llançat fora. I, bueno, i arrel d'aquí podem dir que l'amo i dominador del partit... bueno, fins aquí... i tot els que ens van seguir a través de la ràdio... Qui gran el... ocasió de Carles, sí, Montoro, aquí. De Montoro. Els que ens van seguir per la ràdio ho vam dir, no? que tenia que arribar el gol del Terrassa perquè realment es veia vindre. En futbol a vegades hi ha coses que tens aquelles sensacions que al final es tradueixen en el que estàs pensant, no? Aquí hi ha la segona part. La segona. I aquí és quan començaria almenys a canviar la sort d'aquest Terrassa. Tot i que parlen que la primera part va ser millor que la segona, tot i que van arribar els gols. Sí, potser per al joc, però vaja, no, jo diria que va ser molt, molt similar. Jo vaig veure el Terrassa, torno a repetir, durant els 90 minuts, molt posat, fins i tot bueno, amb els canvis que va introduir Miqui Carrillo, alguns obligatoris, no? Aquí ve una ocasió clara de Juan Molina, sí, que no va saber aprofitar, i aquest contraatac de Marc Vilajosana, l'únic davanter que disposava centre nat a Miqui Carrillo, sí, que amb aquest 1 contra 1 no pot superar el porter Imanol. Veurem més jugades aquesta segona part. Una paret entre Pugui i Céspedes, que aquí es planta al davanter del Terrassa, però molt bé, doncs, tapant forat el porter del Vilassar. El porter del Vilassar. Sí, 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 sí. Per mi va ser el millor d'ells. Però acabaria arribant als gols. Aquí veiem la jugada del 0-1. Sí. Aquí la centrada la treu malament la defensa i l'agafa des del punt de penal, sí, sí, pràcticament Jordi Roca per fer el 0-1. Sí, sí, allò que diuen a bote pronto. La... Van sense pensar-s'ho. Sí, sí, i va donar un bot la pilota davant del porter. Fins i tot em sembla que la va tocar amb la punta dels dits, però ja no va poder evitar que la pilota anés cap a dins. I a partir d'aquí, bueno, el Terrassa... Va haver-hi un moment que va donar la sensació de que potser es anava a tancar, no?, amb la sortida de Mario al terreny de joc, un canvi més defensiu, però no, Mario... Però aquí va ser protagonista Mario, perquè aquí veiem com recupera la pilota al mig del camp. Mm-hmm. Mario condueix la pilota, cedeix a Pugui, que es desmarca per la banda dreta, i Pugui, veient les seves opcions que tenien els seus companys, li passa a Jordi Roca, que fa el 0-2. Sí, sí, la passada de l'amor i... Minut 75 de partit. I pràcticament amb el 0-2 va tenir alguna ocasió al Vilassar, però ja sí, tenia mica... ja els 3 punts a la butxaca. Ja. Tampoc Miguel Ángel, i això és, es té que destacar, no va ser el millor... i això vol dir molt, sí, de que... Sí, perquè últimament, sí, com està, acostumava a ser el millor. Acostumava a ser el millor. Vull dir, en aquest cas, jo diria que tots van estar a la mateixa alçada i no, fins i tot no destacaria ningú per damunt de ningú. Uh-huh. Fins i tot els que van sortir com a, de titulars, com Marc Vilajosana, que era la primera vegada que sortia com a titular, va estar també a la mateixa alçada i, bueno, i els que van sortir a la segona part també. El partit és important, el de la propera setmana. Jo diria que amb aquesta cursa per entrar amb... Escolta'm, la gent pot pensar, amb la canya que s'ha donat aquest any al Terrassa, per aquest jo mal crec... inici no, que va tenir al Terrassa... No, amb això no estic d'acord, David. Terrassa... Si acaben fent el playoff, què? És una pregunta obligada. I que tu diguis això, que també has donat molta canya al Terrassa, i tots plegats han donat molta canya... i bueno, i els aficionats ho saben, no? quan s'ho ha merescut, evidentment. O sigui, penso que aquest any potser ha sigut del que hi ha hagut més paciència en tots els àmbits. No, paciència des de la part, hi ha hagut. Des del president, junta directiva, afició, mitjans cosa, de comunicació... Et diré una cosa, més enllà dels mitjans, més enllà de l'afició, més enllà del mateix tècnic o dels jugadors, ho vaig dir en el seu moment, i ho torno a repetir, el que ha tingut més paciència de tots ha estat el president. Sí, clar, perquè és el que té el poder de decisió. És el que té el poder de decisió, eh? Evidentment.
però per això ho dic, no? Perquè tu saps com sap tothom que l'afició del Terrassa és exigent també, i sobretot per d'on ve, no? I en aquest sentit, tindre el Terrassa durant les jornades que va estar últim a la classificació, jo crec que va haver-hi força paciència, no? Potser perquè... Jo crec que va haver-hi miracle. No, i perquè també és perquè un, sempre és un tema de confiança, i és un tema de confiança, i en aquest sentit, bueno, s'ha pres aquesta decisió de donar confiança a l'equip, de donar confiança al cos tècnic, i bueno, mica en mica se n'han sortit, i ara bueno, tenen una segona cursa, que és intentar d'entrar a la quarta plaça, no? Estar a l'abast, evidentment. Hi ha equips que també lluiten per lo mateix, però cal anar pas a pas, continuar amb aquesta, diria jo, imatge que l'equip va donar ahir a Vilassar, i el diumenge i el desplaçament a Rubí, que és un derbi, que arriba... no es podem oblidar, són dos partits que sí que poden marcar ja una mica el recorregut del Terrassa en aquesta segona volta. Anem a escoltar a protagonistes, el golejador Jordi Roca i també el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo. Sí, la veritat que molt content, no, pels gols, però sobretot per la victòria de l'equip. No? Crec que l'equip, amb el partit que ha fet, crec que mereixia els 3 punts, sobretot amb la primera part, que crec que hem estat superiors. I bueno, els dos gols, una anècdota, content, i ja seguir, que ara la setmana que ve, pues, a casa contra el Manlleu, pues, a intentar retallar més punts a la zona de dalt. Permet somiar, però hem de ser conscients que queden molts partits, que ni abans eren tan dolents ni ara són tan bons, i la qüestió és treballar, no? Seguir treballant, que ho fem cada setmana, que el míster està plantejant molt bé el sistema, que el presi confia en nosaltres, que estem cobrant el dia, que això és molt important per l'equip i pel club en general, i ja et dic, que treballar, seguir, i una setmana per... ens queda per treballar dur, per rebre el Manlleu i intentar, pues, robar els 3 punts i es quedin a casa. Sí, l'equip ha fet un gran partit, veníem, bueno, era una gran oportunitat per nosaltres aquest partit, i bueno, estàvem molt conscienciats de que l'equip havia de venir aquí a guanyar, i penso que hem fet un bon partit, hem jugat bé, hem treballat bé defensivament i hem tingut moltes ocasions, ha costat arribar al primer gol, que no arribava, però molt content per l'equip, que penso que pot jugar a 5 i, bueno, i així ja continua. Sí, bueno, jo he comentat amb el vestidor que no miréssim el rival i que hem d'agafar. Aquesta oportunitat l'hem d'agafar com sigui, i tenim un regal, no? Ja, que hem d'intentar agafar-ho o lluitar-ho, no? I avui era un partit molt important per afrontar el partit del Manlleu amb moltes, bueno, més a prop i amb moltes opcions, i bueno, ja et dic, tot el que hem passat, aquí ha fet un bon partit, ha jugat a tot, ha jugat amb molta intensitat, amb molta agressivitat, amb bon joc, moments de bon joc, i bueno, ja et dic, ara hem de lluitar cada partit al màxim i esperem que continuïm igual. És una carrera molt llarga, falta molt per endavant, no? No hem de, a veure, amb 36 punts no fas res, llavors, bueno, però lògicament poder competir amb els de dalt, hòstia, és el que hem vingut aquí per això, no? per lluitar per estar dalt, perquè la gent estigui il·lusionada, que estigui contenta la gent, i bueno, el partit diumenge serà un bon partit contra un gran rival, i esperem estar a l'alçada i guanyar, perquè si no, aquesta victòria no serveix de res. De mantenir, bueno, és un tema de regularitat, de creure que podem guanyar cada partit, de treballar bé defensivament, que defensivament els jugadors que tenen qualitat, que ho hem demostrat, ho fa. Bé, paraules de Miqui Carrillo, també de Jordi Roca. Àngel, per acabar molt ràpid, no hem parlat de Molís, Xavi Molís, que anunciava el seu adeu del Terrassa aquesta mateixa setmana passada. Sí, diumenge tindrem l'oportunitat, o tots plegats, no? L'afició, i en aquest cas ell serà l'home que farà la secada d'honor davant del Manlleu, que va ser en l'equip que es va iniciar a jugar a futbol. Bueno, serà una despedida emotiva i bueno, res a dir, no? Va deixar molt clar les seves intencions, Xavi Molís, de deixar el club, però també va deixar molt clar que les seves intencions és de continuar jugant. Més enllà, jo crec que les seves declaracions són declaracions polítiques, no? En el sentit de deixar-se les portes obertes, perquè això sempre és important, no? Però més enllà del que hagi pogut passar o del que puguem, com ell diu, buscar, no? Si hi ha alguna altra cosa que ha fet decidir el jugador marxar en aquest moment. Bueno, això són coses d'ells i qui hagi de saber. La qüestió és, si no ho ha volgut explicar, no serem nosaltres qui ho expliqui, perquè entre altres coses no ho sabem. Anem a repassar la... Digues, Joan. Formulem una pregunta. Ja vols formular? Sí o no? Espera't una mica, tu vas molt ràpid, sí, home, sí. Escolta'm una cosa, anem a repassar els resultats de la primera catalana, on el Sant Cristóbal va empatar a 0. Són aquests els resultats: Ripollet 1, Lloret 1, Guíxols 3, La Jonquera 1, Mollet 1, Masnou 2, Sant Cugat 1, Cerdanyola 2, Gramenet B 1, Vilassar 2, Avià 3, Horta 4, Sant Cristóbal 0, Sant Quirze 0, Granollers 2, Montcada 3 i Peralada 1, Farners 1.
La classificació, líder el Sardanyola amb 44, segon l'Horta amb 34, el Sant Cristóbal és 13è amb 23 punts, el 14è el Granollers amb un partit menys amb 22, els mateixos que Gramenet B i Sant Quirze, penúltim el Lloret amb 21 i el Cué, el Ripollet, amb un partit menys amb 17 punts. Anem a parlar d'aquest partit, anem també veient imatges d'aquest empat a 0 d'un Sant Cristóbal que, home, jugant a casa, podríem dir que va deixar escapar dos punts? Sí. Sí, per ocasions, tot i que va ser un partit on els dos porters van ser clars protagonistes, Dani del Río i també el porter del Sant Quirze, però sí que és veritat que després de la dinàmica que portava el conjunt de Rafa Bermejo, davant d'un rival directe com el Sant Quirze, es van deixar escapar dos punts. Estem veient imatges d'aquest partit en poques ocasions a la primera part. Rescatem aquesta ocasió que va tenir Jordi Ponsic a les acaballes del primer temps, que va marxar fora. Ja en el segon temps, ocasions claríssimes del Sant Cristóbal, aquest cop de cap de Jordi Torres que se'n va al travesser, podria haver estat l'1-0 pel Sant Cristóbal. També en va tenir un al Sant Quirze, aquest llançament de Marc Alfonso, que atura molt bé o desvia Dani del Río. Dues ocasions clares pel Sant Cristóbal, Genís amb aquesta mà que posa el porter del Sant Quirze. Aquí veiem Jordi Torres arribant al segon pal, com entre el porter i el pal, eviten el 1-0 del Sant Cristóbal. I Dani del Río, que no va voler ser menys, i a xut d'Eduard, fa aquesta aturada quan ja es cantava el gol. Sí, però l'aturada és boníssima, però el xut també, eh? Boníssim, i totes dues. Arfona. No, era Xema, era Xema, el que el van expulsar al minut 89, tot i això, el Sant Cristóbal va poder defensar-se amb ordre i finalment doncs, acabar emportant-se un punt davant d'un rival directe com és el Sant Quirze i el més important, mantenir-se encara fora de les places de descens. Mm-hmm. Per cert que, a banda del partit, també el Sant Cristóbal ha fet donar-te a conèixer dues notícies. Per una banda, que Paco Maestre torna al club per ser el coordinador de Futbol 7, coordinador de futbol 7, i també notícies sobre Adam, que es va fer mal al genoll, doncs bé, va ser operat el passat divendres, i bueno, mica en mica doncs, va recuperar-se. Té per uns quants mesos, és una intervenció complicada. Actualment la nota posa ha pasado muy mala noche, poco a poco va mejor. Sí, bueno, home, és normal amb l'operació que ha tingut. Jo dissabte vaig tindre l'oportunitat de parlar amb el Joan Massana, que és el director esportiu, i bueno, havia parlat amb ell, més enllà de la mala nit que va passar, doncs, bueno, tot va sortir força bé, i ara arriba el moment de la recuperació, que serà d'uns quants mesos. Joan, és el teu moment. Formula aquesta pregunta. Sí, formulem. Vols que diem primer el guanyador? Digues primer la guanyadora. Crec que seria lo lògic. Sí. Jo crec que sí, no? Sí. Guanyadora d'un massatge al centre, massatge gratuït al centre Reactiva't al Port Gran. La pregunta era quantes copes d'Europa tenia l'Atlètic, copes d'Europa de sala. De tenia sala. L'Atlètic de Terrassa d'hoquei. Abans el deia una, dues o tres. La resposta és una i la guanyadora és la Sílvia Vila. Ens posarem en contacte amb ella, Sílvia Vila, la guanyadora d'aquest massatge gratuït al centre Reactiva't. Ara sí, és el teu torn, de cara a la propera setmana. Va, anem a formular aquesta pregunta, aprofitant aquesta bona dinàmica. Això ens han arribat correus, sí. Anunciant i donant la seva resposta. Aquesta setmana ho farem diferent. Que entrin al Facebook de Canal Terrassa, al Facebook de Canal Terrassa Vallès, allà formularem la pregunta del Joan i poden contestar allà. Sí. La pregunta, aprofitant aquesta bona dinàmica que porta el Terrassa, que doncs... Una de futbol, sí, no? Sí, una de futbol, aquesta toca futbol. Aprofitant aquesta bona dinàmica, la pregunta és la següent. Quants partits porta el Terrassa sense encaixar cap gol? I donem tres respostes. Tres partits, quatre partits o cinc partits sense encaixar cap gol? Sembla que ho he dit jo abans, això. Qui hagi estat atent, segurament... I no la sabia la pregunta, eh? O la millor t'has equivocat. Si algú està atent al programa de la jornada... M'hauria rectificat, Àngel. Doncs a algú se li ha escapat ja a la taula aquesta resposta. Amb la qual cosa... Ja saben, al Facebook de Canal Terrassa Vallès. Si no poden veure el programa, que el pengem de seguida, tant a les xarxes socials com a la Terrassa Digital, poden tirar endavant, enrere, i anar mirant allà qui ha posat la pota dels tres. Dit això, parlem de waterpolo, parlem d'aquesta Copa del Rei, o parlem poc, sincerament? Jo parlaria poc, Joan, perquè jo estic emprenyat, la paraula és emprenyat, perquè no, em dones il·lusions, em dones esperances, no, la veritat i escolta'm, després, pam, patinada del canto. Sí. Jo crec que va ser potser un dels partits més fluixos, el de semifinals davant del Canoe,
que l'he vist jo al Terrassa. I tot això valorem la temporada, valorem tasca de Dani. Un dia dolent el té qualsevol. Els jugadors són magnífics, estan a l'elit, lluitant sempre per la tercera, segona, primera posició, amb tot. Ostres, tu, però està clar que el Terrassa anava pel cantó bo del quadre, amb la qual s'havia de plantar la final perquè era el favorit per estar en aquesta final. Van guanyar el Sant Andreu en quarts de final, però veiem imatges d'aquest partit, o estan veient imatges d'aquest partit contra el Canoe, derrota per 11 gols a 9 amb un Alberto Barroso autor de 5 dianes pel conjunt madrileny, que després el Canoe, com va arribar a la final, es va trobar qui es va trobar, sí. L'Atleti Barceloneta, que li va cascar 12. No, no, i és que el Terrassa... 14, 5 va ser arròs del final. I el Terrassa va començar molt bé davant del Canoe i donava la sensació que seria bufar i fer ampolles, però, noi, no sé què va passar, però de cop i volta va marcar el segon gol al Canoe i aquí va començar la davallada del Terrassa i no van saber reaccionar en cap moment. O sigui que va ser un partit, la veritat, que ningú s'esperava. Ha sigut un passeig pel Barceloneta aquesta Copa del Rei, a casa. És a dir, tot el que barbaria. Ha sigut bufar i fer amb barbaria. El Sabadell, el que passa que sempre hi ha un Sabadell, un Terrassa, equips que l'intenta posar les coses difícils, no ha pogut ser. Se'l va cruspir el Sabadell en semifinals també. Anem a parlar de les noies. En aquest cas, la Beberlliga. Repassem els resultats de la divisió d'honor femenina de waterpolo. Són aquests? Són aquests. Mediterrani 12, Terrassa 7, Concepción 9, Sant Feliu 7, Madrid, Moscardó 20, Waterpolo 98 de Navarra 4, Dos Hermanes 9, La Latina 7, Sant Andreu 9, Escola Waterpolo de Saragossa 8 i Club Natació Sabadell Mataró, que partit jugarà aquest proper dimecres. Classificació sense canvis. El Sabadell amb un partit menys continua líder amb 33. El Mediterrani és segon. Li treu aquesta segona plaça al Mataró perquè té un partit més, amb 29, 28 Mataró i Moscardó. El Terrassa el trobem encara setè amb 18 punts, tancant la classificació, la Latina amb 6 i Sant Feliu amb 5. Doncs un Terrassa que no va poder amb un Mediterrani, 12-7, era difícil. Bé, era difícil, però s'ha de tenir també els antecedents d'aquest partit. Veiem imatges d'aquest partit disputat al barri de Sants. És que el Terrassa arribava a aquest partit sense la seva golejadora, Gemma Gutés, recordem, quarta màxima golejadora de la Lliga, que per un problema físic no va poder disputar aquest partit, i tampoc Maribel Cuesta. És a dir, dos jugadors fixes en el set inicial de Xavi Pérez, que pràcticament no va poder moure banqueta, i això ho va notar molt davant de jugadores com Clara Espart, que va fer un total de 5 gols va aconseguir Clara Espart, la internacional del Mediterrani, i Vicente en va aconseguir 3. El Terrassa no va tenir opcions, sobretot per aquesta falta de banqueta, però en cas d'haver tenir Gemma Gutés o Maribel Cuesta, segurament que li podria haver posat a plantejar més problemes al Mediterrani. Tot i això, bueno, era un resultat lògic a la victòria del medi a casa. Un Terrassa que jugarà el proper dissabte a les 6 de la tarda a casa. Contra el líder, el Sabadell. Això és un bon partit també, per veure waterpolistes olímpiques. Sense història, bueno, ja, home, però és un bon partit. Sí, escolta, no. Es poden perdre partits i partits. Sí, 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 aquest sí. Es pot perdre, entraria dins els plans, es pot també donar la sorpresa, però almenys veuràs el teu equip, per una banda, i un molt bon equip com és el Sabadell. El millor equip, segurament, un dels millors d'Europa. Doncs ja està. Anem a escoltar Xavi Pérez, el tècnic de la natació. Sí, la veritat és que sí, que no ha pogut venir, l'hem notat massa, sobretot perquè ella és la nostra golejadora i clar, l'absència de gol sí que l'hem notat, sobretot els tres primers quarts, que ens costava molt, que no hi havia forma de llançar des de fora, que teníem bons llançaments, però males finalitzacions, i això es nota. Però bueno, estic content del treball de l'equip en un dia difícil com avui, en el que també a la tercera part, al principi, ens quedem sense la nostra bolla titular per exclusions. Bé, jo surto satisfet del treball. Regressions a Xavi Pérez. Deixem el món de l'aigua, anem al món de l'hoquei, en aquest cas hoquei herba. Es va reprendre la Lliga a la divisió d'honor masculina. Repassem els resultats. Són aquests els resultats a la divisió d'honor masculina d'hoquei, jornada 14. Club Agara 4, Taburiente 1, Barroques 2, Complutense 1, Tenis 2, Sant Sebastián 2, Júnior 0, Polo 2, Club de Campo 7, Pozuelo 0 i el partit Atlètic Club Deportiu Terrassa, per la participació de l'Atlètic a la Copa d'Europa d'hoquei sala, jugarà el 15 de març. Classificació, no hi ha canvis, Polo líder amb 26, Club de Campo segon amb 25, Agara tercer amb 23, l'Atlètic quart amb un partit menys amb 21, el Júnior seria cinquè amb 15, part baixa Taburiente amb 6 i posicions de descens pel Pozuelo amb 5 i el Terrassa amb 3, el conjunt de les Pedritxes amb un partit menys. I d'aquesta classificació, aquests resultats i classificació, ens quedem
o repassem el partit que va jugar la Gara a casa davant el Taburiente, on va guanyar per 4-1 sense moltes complicacions. No, de fet, sempre sol costar molt quan després d'una aturada de pràcticament 2 mesos tornar a iniciar-se en l'herba després de les competicions de sala, però la Gara va treure profit sobretot de les jugades de penal corna, perquè en va marcar la meitat dels penals que va llançar. Aquí precisament no veiem aquest, no el va marcar, però tot seguit veurem el primer que va arribar en el minut 23 amb un gol d'Eddie Tubau, que amb un rastre sec a l'escaire va fer l'1-0, això era en el minut 23. El gran especialista de la Gara, Pepe Romeu, va aconseguir el segon. Aquí veiem el 2-0 de la Gara, i abans d'acabar el primer temps, Eddie Tubau, en una acció personal, va fer el 3-0 pel davanter de la Gara, que va aconseguir 2 gols en aquest partit. En el segon temps, la Gara va baixar una miqueta o va treure el peu de l'accelerador, però encara va tenir temps de fer el quart, obra d'Eduard Bosa, doncs, punxant una bola en el llançament del penal córner. Ja finalment el conjunt del Taburiente, mitjançant Tanasio Pérez, va aconseguir el gol de l'honor ja a les acaballes del partit. Després del partit, també qui feia valoracions, hem escoltat moltes vegades, és el seu tècnic del Club Deportiu Terrassa. Ramon Rius, què deia això? Sí, penso que la primera part ha anat molt bé, prou bé. Quan vas al marcador a la mitja part amb un 3-0, doncs et dona una certa tranquil·litat, no? I la veritat és que la segona, bueno, hem baixat l'intensitat, hem baixat el ritme, poder no hem tingut l'ambició, doncs, de la primera part, i poder, com que el marcador ja era favorable, doncs bueno, no hem jugat amb la intensitat que desitjaríem, no? Però en definitiva content, perquè després d'aquest peron, el primer partit després de diversos mesos sense jugar, doncs, bueno, no es pot demanar més. Jugar a casa, amb victòria i continuar treballant. M'encanta Ramon Rius, perquè és l'home content. La veritat és que sempre està satisfet amb els seus jugadors. Almenys és el que diu públicament. Després m'agradaria veure'l en una xarra dins el vestidor. Segur que ens explicarien d'altres coses. Deixem en aquest cas l'hoquei masculí, anem però a parlar en aquest cas de hoquei femení del campionat d'Espanya de sala. Sí, que s'ha disputat al pavelló de la Gara entre divendres i diumenge, i veurem imatges d'aquesta competició amb un favorit que era el Club de Campo i el San Pablo, que van fer bons pronòstics i tots dos conjunts madrilenys es van plantar a la final. Una final que es va haver de jugar molt més tard del que estava previst. 2 hores de retard per un problema amb el generador del pavelló de la Gara, en la qual cosa la final pel tercer i quart lloc, que ara veurem imatges del partit Atlètic Júnior, va començar 2 hores amb retard i evidentment la final es va allargar també moltíssim. Victòria del conjunt del Club de Campo, com diem, revalida el títol, va guanyar 3-1 al San Pablo Valdeluz, i aquí veiem imatges del partit pel tercer quart lloc, aquesta final de consolació en el que l'Atlètic hi tenia i posada moltes esperances per emportar-se la medalla de bronze, però el Júnior, que és el vigent campió de Catalunya de sala, doncs va estar molt més efectiu, aconseguir guanyar per 4-0. Després del partit feia també valoració el tècnic de l'Atlètic, Oriol Fèlix. Per cert, que abans he dit el tècnic del Terrassa, Ramon Rius, no, del club Agara. Ara sí, escoltem Oriol Fèlix, tècnic de l'Atlètic femení. Sí, vam començar molt bé amb les 2 victòries del primer partit, el primer cap del dissabte, del divendres, vull dir. I, bueno, i ahir sabíem que teníem, doncs, bueno, el Club de Campo, també era un partit que sabies que estaves classificada i tal, i a les semis, doncs, bueno, ens vam trobar amb un Sant Pablo, doncs, molt fort, i bueno, nosaltres, doncs, teníem un equip, doncs, molt jove, i bueno, l'important era poder lluitar per arribar a una final, no? I vam estar per lluitar, i jo penso que hem fet un bon torneig. Llàstima avui, perquè hem acabat, jo crec que avui no hem jugat bé, vull dir, no ens han sortit les coses, no estàvem bé. I una mica amb aquest regust de boca de dir llàstima, perquè hem perdut, però avui no han donat una bona imatge tampoc, no? Però diguéssim que si ho mirem globalment, que estàvem fora del campionat de Catalunya, doncs, bueno, hem arribat aquí i hem tingut opcions amb les semifinals, no? Vull dir que el resultat és positiu, però llàstima aquest regust d'acabar així, no? Bé, Oriol Fèlix, que feia aquestes valoracions. Ja per acabar, un apunt pel que fa a l'Atlètic. L'Atlètic a la Copa d'Europa, el resum seria molt ràpid. Va guanyar el que estava pronosticat, el Roadways, el conjunt de Colònia, els alemanys. Van fer fiasco els jugadors de l'Atlètic amb el partit per semifinals, per entrar a semifinals, i això els ha condemnat a la 5a posició. Han salvat la categoria,
categoria que defendrà el proper any l'equip del Complutense, que es va proclamar campió d'Espanya, i bueno, queda aquest regust amarg que l'Atlètic havia guanyat el subcampió, el Bruges de Brussel·les, pues va ser el que va arribar a la final. Gràcies, Àngel. Gràcies, Joan. Fins la propera. Ja ho sabeu, si voleu respondre a la pregunta del Joan, entreu al Facebook de Canal Terrassa i allà doncs, podeu donar la vostra resposta. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció. Tornem a la propera setmana. Bona nit.